Espera, que em sembla que ja ha acabat. Nena, telèfon! I no me l'entretinguis gaire, eh? Fixa't, de l'any passat ja no m'hi caben. Ui, si no mengessis tant de pa. Hola, carinyo. No, és que se m'ha acabat la bateria. No, carreguem les coses i marxem. Sí. Bé, però vindràs a veure'm, no? Nena, pensa, va, que se'ns faran les tantes. Va, nen, aixeca't. Ivan, aixeca't. Carinyo, aixeca't. Ivan, aixeca't, va, home. Què? Què passa? Que el papa està carregant la caravana. Espavila. Passo, jo no vull anar a fer el gilipolles. I dutxa't, que fas pudor de suat. Merda. No sé si al final podrà venir el tio Ramiro, saps? Com està tan enfeinat amb el restaurant, si ve amb algú, jo no sé on el posaré, filla. Què? Tot sortirà bé, ja veuràs. Mira, serà una boda preciosa. Esclar que sí. No, això del papa. Hem de fer-li costat. Tots, i tu més que ningú. Com fa que us vau casar? 28 anys, oi? Em farà 29 el mes que ve. Hauries de veure com em queda el vestit. D'una cua així com la que et vaig ensenyar en aquella revista. Quina revista? Ai, Ferran, el Dúnia. Esclar, el Dúnia, esclar. Què fem amb el sopar amb els teus pares? Aquest pas no ens coneixerem fins al dia de la boda, eh? Ja, Raquel, però jo no els porto a la caravana, d'acord? Ai, Ferran, que em fas mal. Ai, perdona, dona. No sé, no veig clar. Què, això dels teus pares? No. Això del pastís. Què és aquesta mania de no posar-hi pastís de boda? No ho sé, cadascú amb el seu trosset. No sé, és que no m'agrada. Anem a veure, Raquel. Tu vols pastís? Sí. Vols pastís? Doncs tindràs pastís, que sí. Tindràs un pastís de 5 pisos. Ah, sí? No, què cony? Sí. Seran 10. Sí, perquè jo mateix el pastaré. Perquè jo seré el teu pastisser, saps? Ah, sí? I et posaré crema. I et posaré nata. No, aquí no passa res. No passa absolutament res. 30 anys, un detall sense importància. I els collons! A veure, què som? Persones o peces de recanvi, hòstia? Mira, porta'm un fresador del 6. Aquest no, que està arrugat, aquest de petar al carrer. Porta'm un altre, però més barat. Mira, Rosa, no. Repartiré notavetes, parlarem a la premsa, faré el que sigui. Però a mi l'antiguitat no me la prenen. Però si tot sortirà bé. Rosa, que tot sortirà bé. Tranquil·la. Mira, de moment demà vaig a la ràdio, a les 10, al programa de l'Antonio Bernardot, perquè em faci una entrevista. Això està bé, oi? Es demostraré qui sóc. Bé, i ara, a dinar, vinga. Va, seu aquí. I les emprenerilles les preparo jo. Avui les dones no treballen. Els dos homes, colze a colze. Va, vine, ajuda'm. Apa. Collons. I ara què passarà amb la teva boda? Doncs ajorna la boda, collons. I ja està. Retardar la boda? I què més? I què més? Que no, que la boda no es pot retardar. Però per què? No es pot retardar. Això dic jo, filla. Perquè llavors sí que no m'hi cabria el vestit. Però què passa? Però anem a veure. Què té a veure el vestit amb la data de la boda? Tu no ets més burro perquè no entrenes, Pedro, perdona que et digui. Estic de 2 mesos i mig. Mira que petita. Ui, tresor meu, la meva nena. Ui. Ui, per què no m'havies dit? Però digues alguna cosa, papa. Quan enxampi aquest capull em sentirà. Apa, vinga. Vinga, va aquí. Una bresa.
Molt bé, perfecte. Au, va, que ara surto jo. Posa't aquí. Va, vine, mama. Ara vosaltres, poseu-vos aquí mateix. Molt bé. No me la facis amb els ulls tancats, eh? Vinga, va. Sí? Molt bé, perfecte. Ara vés a buscar la llum. Xaval, me cago en la mare. Ja ets tot un home. Ramiro! Ramiro! Tio Ramiro! Mira quina preciositat. Ui! Com No va? tinc paraules, estàs impressionant. Espera't un moment. Pedro. Apa, que ens anem cap al cotxe. Va, anem-hi. Això sí que és papa. Papa, Tu i jo ja parlarem. Som-hi. Que hem d'arribar abans que la núvia. Doncs ja faran una volteta per donar-nos temps. Ara què? Quin número, fills? Però què dius? Està preciosa. A més, que no se li nota gens. Xxxt, jo sí que li noto. I tant que li noto. Gràcies. Pedro, posa't bé el mocador, home. El matrimoni és com un arbre que cal regar i adobar perquè creixi fort i exuberant. L'aigua de regar és l'amor dels esposos i l'adob és l'esforç comú per mantenir viu aquest amor. Però amb això no n'hi ha prou, estimats Raquel i Ferran, no n'hi ha prou. Què més necessita aquest arbre? Què més necessita? Ja està bé, eh? Sí? Què més necessita a part de l'aigua de regar i adob? Però, Pepi, però com em truques aquí? Què? La llum del sol. El matrimoni, estimats Raquel i Ferran, necessita la llum del nostre Pare, Déu Totpoderós. Aquest home deu tenir un nord. Segur. I aquesta llum és la gràcia divina que farà que quan arribi el moment adequat, quan arribi la gran primavera del vostre amor, aquest arbre doni els seus fruits. Aquests fruits de l'amor que són els fills. Els fills. Aquesta gran benedicció de Déu. Mira, això ja ho tenim. Porta urbana, que se l'emporta. Merda. Què passa? Ja n'hi ha prou, per favor, una mica d'atenció i facin el favor, apaguin els mòbils. Què? La Guàrdia Urbana que es vol endur la caravana. Bé, doncs tu tranquil, eh? Perquè ara mateix no s'hi pot fer res. Deia que els fills són aquesta gran Tranquil. benedicció de Déu. Que no se l'emporten, que collons. Pedro, Que no, Pedro, que no. Pedro. Va, home, sisplau, així no es pot treballar, eh? Que es volen emportar la caravana. Que li volen vendre la caravana? No, si ho puc evitar. Hem d'ajudar el camarada Canyes. Endavant! Anem! Li sap greu si continuem després? Però, filla meva, si estava acabant... És un momentet, ara Ei, tornem. Raquel, escolta. Va, Ferran. Ja, escolta, no. Que és el meu pare? Anem. Estàs pensant, no? Raquel, Què, vens o què? però fill, no et quedis aquí quiet. Vinc. Vinga, vinga.
No sé què fan. Raquel, que jo entenc això, el teu pare. Estic amb tu, que qualsevol decisió que prenguis, jo... Escolti, mossèn, Sí, filla, digue'm. per celebrar una boda no cal que estiguem en una església, oi? Raquel, filla, què estàs pensant? Que et conec com si t'hagués parit. A veure, els novis som aquí. I el mossèn, vostè, també. I els convidats ja els veu. Què més necessitem? No, mossèn, no. Em nego que la meva filla es casi al mig del carrer. No, no i no! El Senyor beneixi aquests anells que us lliurareu l'un a l'altre en senyal d'amor i de fidelitat. Raquel rep aquesta aliança en senyal del meu amor i fidelitat cap a tu. Ferran rep aquesta aliança en senyal d'amor i fidelitat cap a tu. També et demanem, Senyor, per aquests fills teus, que romanguin units en la fe i estimin els teus preceptes. I a tots vosaltres que esteu aquí presents, que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Amén. Gràcies, mossèn. Mama, vols més llagostins? No. Mira que d'aquí no res no en quedarà cap, eh? No, no tinc gana, no. I tu, tio? Per què no? Vinga un parell. D'acord, això està fet. Jo tinc influències. No és en Ferran. Paquita. Adéu, Ferran. Ferran. Ferran, fill. Escolta, Ferran, Ferran, que compte, marxem. Molt de compte. Vinga, fins ara. Fins després. I aneu en compte, eh? Adéu. Sobretot, Ferran. Bon viatge. Ja veuràs. Truca, eh? Vinga, adéu, Raquel. Adéu, Ferran. Ah, va, se'n van. Raquel, Hola, mama. Sí, camí de l'aeroport. Què? Com estàs? Cansada? Doncs jo no he dormit en tota la nit. això són els nervis, filla. Sí, els nervis. Què? Com estàs? Escolta, que moltes gràcies per tot, eh? Que va ser una boda molt xula. Us estimo moltíssim. Fes-lo per una part meva. Passa'm el papa un moment. Ton pare ara és que no hi és. Ha hagut d'anar al carrer a repartir octavilles. Amà, estàs bé? Sí, filla, sí. Tu no pateixis per nosaltres. Tu ara passa-t'ho molt bé, eh? Vull que siguis molt feliç. Però que molt, molt feliç. Pedro, tu sí que me tienes loca. Pedro, amor meu, guapo, vine aquí. I el meu nen, el meu tresor, el meu rei. Bandarra, que ets un bandarra. Bé, ja està tot carregat, eh? Per què no us quedeu uns dies més? Demà ens espera el papa. Com està? Bé. Diu que després de vacances buscarà un local nou per al taller. No volia dir això. Em referia a una altra cosa. Bé. Està bé. Pedro.